casa. Hòstia, que m'he pegat un baixó. És una cosa més bàsica, ja ho... Però si no és... No, és que així dona així més canyero per quan es ho vol. Sí, Carlos? Sí, no ho he gravat. Que va, no graba res. No graba res, ¿sabes? Después vaya a YouTube y vemos de todo. Qué cabrón, si pues yo me puedo denunciar, ¿eh? Es una imagen.